és un tema recurrent, és un tema que està d'actualitat, realment molt d'actualitat, jo crec que molt d'actualitat, però que també va estar d'actualitat no només als anys 20, sinó molt abans, al 1860. L'any 1859, quan Darwin publica el seu famós llibre L'origen de les espècies per selecció natural, la societat estava molt motivada en aquest moment, el primer dia de venda s'esgota la primera edició, llavors hi ha una gran quantitat de públic que troba unes idees molt agosarades per l'època, i llavors hi ha els seus detractors i els que li donen suport. Dins dels detractors es troba el bisbe de Westminster, que a Oxford es reuneix amb la primera reunió, pot ser la primera picabaralla entre el creacionisme i l'evolucionisme, i llavors va haver-hi una defensa de Thomas Henry Huxley, que defensava les hipòtesis de Darwin, i el bisbe Wilberforce, que va ser el que era un gran detractor de Darwin. Aquesta picabaralla molt famosa va ser, jo crec, l'antecedent d'aquest judici de l'any 1925, que es coneix com el judici del mico, el judici de la mona, que va tenir un gran ressò. Aquest judici és el que queda reflectit en la pel·lícula i, en essència, és una pel·lícula que reflecteix molt bé el que va succeir. El que passa és que està molt dramatitzat, ja els dolents són molt dolents, els bons, si podem parlar de bons i dolents, són molt bons, i que està des d'un punt de vista de llibertat de pensament no creacionista, sinó de llibertat de pensament evolutiva. Això és veritat, però l'essència de la pel·lícula reflecteix perfectament el que va succeir. És a dir, que hi havia un fort, una tendència creacionista, un fonamentalisme extraordinari a l'estat de Tennessee, que és on va succeir aquests fets, a la localitat de Dayton. És una mica una barreja de tot. I fins i tot podem ficar un altre paràmetre, que és el paràmetre de la contingència. És a dir, en aquells moments, a l'estat de Tennessee, hi havia una llei que ningú creia que podia sortir, que va sortir. Aquesta llei, la llei Bradley, prohibia realment l'ensenyament de les hipòtesis darwinianes, literalment. Llavors no es podia ensenyar l'evolucionisme, no es podia parlar de l'evolucionisme a les escoles públiques. A les privades sí, però a les públiques no. Llavors aquesta llei, que realment ningú li feia massa cas, hi havia un sector progressista, i aquest sector progressista sí que va fer una mica de manipulació perquè el professor que va ser condemnat, el protagonista de la pel·lícula, el que ensenya als alumnes, no era un professor de ciències, era un professor d'educació física i, a més, també de ciències físiques. I va donar un treball als alumnes. No és com a la pel·lícula que està explicant l'evolucionisme, va donar un treball als alumnes i els va donar un llibre que parlava sobre l'evolució darwiniana. Només això, però això va ser suficient perquè hi hagués tot el rebombori que es va muntar. Però aquest rebombori va ser una miqueta manipulat, perquè el mateix que el va denunciar estava, podríem dir, conxavat amb ell, per provocar un rebombori molt gran, per provocar un judici, perquè sortís aquest pensament tan fonamentalista, tan poc culte, tan ignorant, i que aquesta llei fos derogada. El creacionisme és una creença en la qual tots els éssers vius han estat creats per una intel·ligència superior que anomenem Déu. Llavors no es planteja res més. Tots els éssers vius han estat creats tal com són, hi ha molt poca variació, en principi, en el creacionisme clàssic, i aquest Déu està vetllant per la seva creació. Tots els éssers vius han estat creats tal com són i no varien al llarg del temps. I, evidentment, ningú ésser viu pot donar lloc a una altra espècie diferent, a un altre tipus d'ésser viu. L'evolucionisme, que es coneix com a evolucionisme molt més enllà del llibre de Darwin, el podem esmicolar en dos vessants diferents. Per una part, en contra del creacionisme, diu que les espècies no han estat creades, sinó que les espècies
evolucionen, canvien al llarg del temps, degut a pressions diverses de selecció, d'adaptació al medi, van canviant i en determinats moments poden donar llocs a altres espècies. És a dir, que qualsevol espècie té uns avantpassats al llarg del temps que són els seus avantpassats evolutius. Això d'una banda. L'altra qüestió és el fet de l'evolució i l'altra qüestió és el mecanisme de l'evolució. Llavors el que Darwin va proposar és d'un lloc, d'una banda, l'evolució com a tal evolució. L'evolució no és una teoria, l'evolució és un fet, i aquí és on hi ha un cavall de batalla. I d'altra banda, el mecanisme per al qual evolucionen els éssers vius, que és una cosa diferent. I això sí que és unes hipòtesis, una sèrie d'hipòtesis que conformen una teoria evolutiva, la teoria darwiniana. Però cal separar molt bé el fet evolutiu, l'evolució, el canvi al llarg del temps, del mecanisme que provoca aquest canvi. Són dues coses diferents. Doncs el pas concret no se sap, però sí que hi ha moltes dades que ens indiquen com pot haver succeït aquest passat. O sigui, dintre de l'evolució, totes les espècies, o un munt d'espècies, es col·loquen dintre del que podem anomenar un llinatge. Un llinatge és una relació d'antecessor-descendent. O sigui, tenim un avantpassat, un altre descendent, aquest descendent al seu moment es transforma en avantpassat d'un altre descendent. O sigui, una espècie, per determinats mecanismes, dona lloc a dues branques, a dues espècies filles, i així successivament. Llavors es va ramificant com si fossin les branques d'un arbre. Tota aquesta transformació, aquesta generació de noves espècies és molt diversa. Llavors el que tenim, un símil molt bo, és l'arbre evolutiu. O sigui, tenim un origen únic de la vida, i d'aquesta vida s'ha anat ramificant i els diferents organismes han anat donant lloc a altres organismes, cada vegada més modificats, en una determinada direcció o una altra determinada direcció, no necessàriament cap a un perfeccionament, ni molt menys, i d'aquestes branques han arribat a tenir les espècies actuals. Clar, una branca que ens pertoca a nosaltres directament és la branca dels homínids. Avui és inqüestionable que els nostres avantpassats eren uns homínids com nosaltres, però que tenien una certa semblança al que podem anomenar els monos o els micos antropòids. Però clar, això vol dir que eren humans o no eren humans quan comença la humanització. Doncs la humanització comença en diversos processos evolutius. Nosaltres estem molt orgullosos del nostre cervell, i no és per menys, perquè el nostre cervell és la part en la qual jo ara puc estar parlant, vosaltres podeu estar escoltant, podeu estar pensant, pensem, ens ho passem bé, plorem, tot això radica en el nostre cervell. Però el gran pas evolutiu de la línia homínida va ser quan una mena de, entre cometes, ximpanzé, un organisme semblant al ximpanzé, es va col·locar dempeus, es va transformar en bíped. Aquesta bipedització va donar lloc a canvis evolutius importantíssims. Per exemple, va alliberar les mans. Per exemple, vam poder traslladar-nos a molta més velocitat. Vam poder deixar els arbres, perquè els nostres avantpassats eren arborícoles. Tot això es va transformar. A la vegada van succeir diversos canvis, que poden ser canvis molt ràpids, poc genèticament no molt grans, però amb un resultat extraordinàriament diferent. És a dir, que hi ha canvis en el desenvolupament, quan un organisme és un embrió, en el qual si un gen ha d'actuar a un determinat moment i codifica perquè surti una determinada estructura, si s'altera aquest temps d'actuació del gen, podem tenir un escurçament o una dilatació del temps de desenvolupament. I això dona uns resultats molt grans només en canvi de molts pocs gens, 1, 2, 3, o un efecte de cascada. Però molt poc canvi pot donar un gran canvi morfològic. És a dir, hi ha moltes visions, hi ha discussions, però el que és clar és que la nostra fisonomia s'assembla molt més a un ximpanzé petit que a un ximpanzé gran. Nosaltres no tenim aquest morro, tenim la cara plana, però si ens recordem de la monachita de Tarzán, recordeu que la monachita té la cara plana, i la monachita té un cervell relatiu molt més gran que aquest ximpanzé adult. Això què vol dir? Que si ens quedem
tenim un retard en el temps i ens quedem com cries, podem continuar creixent, però mantenim la morfologia d'un juvenil. I aquesta morfologia d'un juvenil què comporta? Doncs, entre altres coses, tenim un cap molt més gran. I aquest cap molt més gran, què té? Un cervell més gran. Llavors podem tenir més neurones, més connexions, més complexitat. I és aquesta complexitat, aquest desenvolupament del cervell, per aquesta característica i per d'altres que estan involucrades, perquè després retardem molt la nostra infantesa, tenim una infantesa, els micos no tenen una infantesa, tenim una pubertat, aquesta sí que és la part netament humana, quan arribem a la pubertat tenim una època de canvi molt gran, aquestes fases de la vida netament humanes són les que ens transformen realment en éssers humans. O sigui, fins i tot podem veure que el gran cervell pot ser fins i tot un subproducte de ser bípeds, de tenir aquest alliberament de les mans, de tenir la capacitat de retenir el creixement, o sigui, tota una sèrie, una concatenació de fets que desemboquen a que tinguem un pensament abstracte. En principi som els únics, encara que hi ha micos que tenen també que tenen unes capacitats cognitives molt més grans del que ens pensem, el disseny intel·ligent. Bueno, la veritat és que això no és tan nou. El que passa és que hi ha un sector dels que tenen els fons de coneixement que queda una miqueta amagat, però hi havia un capellà que es deia Teilhard de Chardin que va tenir molta importància en el seu moment, que avui dia està gairebé desconegut, que ja va fer aquest maridatge entre el que és la creació i el que és l'evolució. Clar, com l'evolució és un fet, no es pot negar. Avui dia no hi ha cap, fins i tot el papa, que pugui negar el fet evolutiu. El que passa és que es trasllada el fet evolutiu a un esglaó més enllà. És a dir, l'evolució seria l'aigua que omple un got. Però la mà que agarra la gerra seria la mà de Déu. Llavors seria un disseny que estaria format, però la força primària, el disseny primari, és el que donaria un ent superior que anomenaríem Déu. Clar, això els creacionismes diuen, bueno, això és una hipòtesi com l'evolució. I aquí és on ve l'error. La evolució no és una hipòtesi, és un fet. I és un fet científic perquè es pot refusar. Podem fer experiments, no podem reconstruir, això és veritat, no podem reconstruir el fet evolutiu, però sí que podem fer experiments de canvi, repetir-los i veure si hi ha una fiabilitat, si es repeteix, si no, si hi ha una tendència, això ho podem fer. Però els creacionistes no ho poden fer, perquè no és una ciència. Encara que diguin que ha de ser, que és tan científic, això no és veritat, perquè el creacionisme no es pot refusar, no es pot falsar, com deia Popper. És a dir, no podem refusar una idea de Déu. Per què? Perquè això és un camp de la fe, no? Llavors, què passa? Que els creacionistes no poden negar el canvi, perquè el canvi és que es veu, està implícit amb tots els fets biològics, s'ha experimentat, s'ha vist, llavors això no ho poden negar. Però el que diuen és que la força primera és una força creadora de Déu, i després ja tot va pel seu propi moviment. El que passa és que el creacionisme sí que no accepta que una espècie doni lloc a una altra. Per això, quan va sortir una hipòtesi de canvi evolutiu molt brusc, molt gran, és a dir, com parlàvem abans amb l'ésser humà, que amb poc canvi poden donar formes molt grans, això va reforçar molt, d'una manera sorprenent, els creacionistes, perquè deien, això no és darwinià. Per què? Perquè el darwinisme clàssic diu pocs canvis al llarg de molt temps tenim formes diferents. Si no és necessari tant temps per un canvi, doncs què tindríem? Que en poc temps una forma nova, i aquesta forma podia ser creada o dirigida per un ésser intel·ligent. Llavors es va criticar molt. Evidentment no té res a veure, o sigui, un canvi gènic és un canvi gènic i pot ser, de fet, gairebé sempre són a l'atzar i donen un resultat. Que funciona, es selecciona, que no funciona, no. No és com
com la cèlebre frase, no? Déu no és una hipòtesi necessària per l'evolució, ni molt menys. O sigui que, en principi, el disseny intel·ligent té molta prèdica, sobretot en molts sectors fonamentalistes amb una certa cultura. Per què? Perquè no neguen el canvi. El que neguen és que aquest canvi doni lloc a altres espècies i que hi hagi una intel·ligència superior que està dirigint contínuament. Això avui dia es refuta totalment només per veure amb el genoma humà i es veuen seqüències totals que pertanyen als ximpancers, que són els nostres parents vius més pròxims, evolutius. És el mateix que feia Teilhard de Chardin, que comentava Teilhard de Chardin, deia que hi havia una tendència evolutiva cap a un punt omega, un punt final, i aquest punt final és una idea divertida, no? Era el que anomenava la noosfera. La noosfera és una esfera intel·ligent, és gairebé de ciència-ficció, no? Com una espècie de capa sobre la Terra que està formada per la intel·ligència de tots els éssers humans. Això, clar, avui dia no es pot mantenir, però cal recordar que el pobre Teilhard de Chardin va estar prohibit publicar qualsevol publicació durant gran part de la seva vida. I cal tenir en compte que era un paleontòleg de renom mundial i que va ser el que va treballar a molts jaciments i que va treballar amb el Pithecanthropus, el Sinanthropus pekinensis, l'home de Pequín i altres fòssils humans. Una qüestió curiosa d'aquesta pel·lícula és que el judici del mico s'està fent al mateix moment que es troba el primer Australopithecus, al mateix any. És a dir, que quan es troba a l'avantpassat més antic nostre, en aquest moment s'està fent un judici sobre les hipòtesis darwinianes, la qual cosa és realment sorprenent. Però ja dic que no és una cosa nova, sinó que avui dia estem també ressorgint amb un fonamentalisme religiós que realment va en contra del darwinisme d'una manera totalment irracional. O sigui, hi ha una publicació actual que és creacionista, totalment creacionista, que dona missatges subliminals molt dolents, perquè són molt evidents, en el qual està la foto de Darwin, de Hitler i de Trotsky. No sé què figura Trotsky allà, però el pobre Trotsky també està dintre d'aquesta tríada de malèfics. El nucli és fonamentalment americà i comença als anys 80 amb l'època Reagan, que va ser ja el primer que va dir directament que a les escoles caldria donar creacionisme i evolucionisme a la vegada i al mateix nivell. A l'època Bush ha continuat, tots coneixem com és el president dels Estats Units, el seu modus de pensar, i realment té un fonamentalisme cristià evident. Clar, què passa? Per què ha sortit als Estats Units? Als Estats Units hi ha una immigració molt forta, al segle XVII, de gent ja molt fonamentalista, expulsats a Europa. Hi ha més protestants. Quina diferència hi ha? Els catòlics es regeixen més per el Nou Testament i els protestants per l'Antic Testament. I la idea de Déu dels dos testaments és molt diferent. Un és més, Déu és amor i més humà, i l'altre és el Déu de les tormentes, el Déu venjatiu. I clar, aquesta idea té una arrel molt més fonamentalista i està la creació divina dintre del propi Gènesi d'una manera inamovible. De totes maneres, aquesta interpretació literal de la Bíblia és també una interpretació literal que fan els fonamentalistes, que és una miqueta tramposa, perquè si mirem bé el primer capítol del Gènesi, no hi ha una sola creació, n'hi ha dues creacions. O sigui, els primers llibres de la Bíblia és realment un recull de llegendes i d'històries que es superposen unes a les altres. Hi ha una que està Yahvé i l'altra Elohim, que són dues maneres diferents d'anomenar Déu. I les dues creacions són diferents. La de 6 dies, que és la més coneguda, però si llegim bé, abans hi ha Déu va crear el cel i la terra i tots els éssers vius. I aquesta és la primera creació, que és diferent de l'altra. O sigui que aquesta interpretació ha quedat molt més la més directa, la més palpable, la que més entra pel sentit.
Cal recordar que moltes vegades la gent que era expulsada tampoc tenia, d'Europa, tampoc tenia un nivell cultural molt gran, i tot això forma unes condicions de vida difícils, un nou lloc, quan formes part d'una comunitat els lligams són molt més forts, els lligams socials també són molt més forts, l'ajut que fas amb els teus companys és molt més gran, clar, tot això reforça molt aquesta cultura de tenir un Déu que està vetllant per tota la comunitat. Què passa a Europa? A Europa molt més liberal. A Europa hem tingut una revolució francesa, hem tingut diverses revolucions, hem tingut un Voltaire, s'ha deslligat totalment el lligam d'estat en religió, però tenim un altre problema, el problema que és del fonamentalisme islàmic, per una banda, la immigració i tota la situació islàmica, que realment és tan fonamentalista com la catòlica o com la cristiana en general, i després també un fonamentalista cristià, i per això he dit catòlic, perquè també hi ha un fonamentalisme catòlic. O sigui, no en va, les intervencions del papa actual, de Benet XVI, té unes connotacions fonamentalistes molt, molt grans i molt intel·ligents, perquè no són directes. I realment el que hi ha és una tendència a retallar i a modificar tot el que siguin idees perilloses, i dintre de les idees perilloses pot estar l'evolució. I això no ha estat sempre així, perquè si mirem el primer llibre publicat en castellà sobre l'evolució, la va publicar la Biblioteca d'Autors Cristians, la BAC. És un llibre que està força bé en totes les evolucionistes de l'època i va estar publicat per una editorial catòlica, una editorial cristiana. I és interessant perquè això va permetre també fugir d'una certa censura, perquè el publicava el Nihil Obstat, i que realment no sempre ha estat així. Però el temps que corren, com a reacció a un fonamentalisme islàmic, hi ha un fonamentalisme cristià clar. Però dintre de tota la comunitat d'ensenyament, a Europa ni de lluny passa el que passa als Estats Units, d'on moltes vegades hi ha por. O sigui, parlar amb companys i dir, amb companys dels Estats Units, i dir, aquí parleu d'evolució com si res, com si no res a la universitat, allà hem de tenir cura i vigilar. Això sembla mentida, però això està passant ara mateix a universitats de primer ordre dels Estats Units.